us demano ara és que sentiu, que no us espanteu, perquè l'Horitzó 2020 és un programa molt, molt, molt gran, té molts diners, té moltes portes d'entrada. A mi em va costar molt de temps familiaritzar-me amb el programa. L'Aïda sempre ho fa molt fàcil, és molt propera. I a més ella parla del repte que a més domina, dels tòpics que us interessen a vosaltres. Per tant, farà com un moviment de càmera sanital, baixant, fins a anar pixelant. Per tant, no us espanteu, aneu escoltant, quedeu-vos amb les idees principals i quan arribi a parlar dels tòpics, que és el que us interessa, llavors és quan heu d'obrir-vos, perquè heu de pensar allò que es diu pensar fora de la capsa i veure què és el que feu vosaltres des del vostre sector que té connotacions amb allò que proposa l'Horitzó 2020. Perquè no oblideu, l'Horitzó 2020 no és un programa de cultura. El que passa és que té moltes oportunitats per la cultura. El que vull dir és que no us espanteu per aquest sanital en el que veureu petita i mitjana empresa, quan vosaltres igual sou petitons i sou empreses petites, quan no us espanteu quan parli de científics i universitats i de recerca, perquè la primera imatge que ens ve en el sector cultural és un senyor professor Bacterio en un laboratori, que també n'hi ha d'aquests, eh? I finalment, el tema de la sostenibilitat i l'impacte en la ciutadania. Aquestes tres rodones es barregen a Horitzó 2020, perquè hi hagi un bon projecte a Horitzó 2020 que té, altre cop, moltes portes d'entrada, té ajuts ràpids a la petita i mitjana empresa, té ajuts a científics, dona beques, dona molts diners, són grans conglomerats tecnològics, hi ha molt de lobby també, l'AIDA ens ho farà fàcil, i la part de cultural heu de pensar en aquests tres temes, és com el que jo faig culturalment amb unes troballes tecnològiques pot tenir un impacte en la societat per fer-la millor. Llavors us diria aquestes paraules màgiques, eh? El potencial del que feu en arts per estimular solucions alternatives i no convencionals que permetin la integració d'altres públics d'una manera innovadora. I feix més, m'ho dic així com anem barrejant paraules, però agafeu el sentit. Això ha sigut una entradilla per fer-ho més allò, com es diu, com diuen els cuiners, muntar el plat, sí, doncs ho mateix. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, voldria donar les gràcies al Departament de Cultura i l'Oficina d'Europa Creativa per haver pensat amb la GAGUR per fer aquesta xerrada sobre Horitzó 2020 i quines possibilitats teniu a tot el tema cultural i les empreses creatives a l'hora de participar en projectes de recerca i d'innovació finançats per la Unió Europea. Sempre és un plaer treballar amb el Departament de Cultura, feia uns quants anys, i compartir taula amb l'Àlex, com veieu, és més que un plaer, Espera't acabar, ja ho veuràs. Tu, obriu, quan acabem ja ho diràs. La presentació l'he situat, he dividit la presentació en tres grans apartats. Un primer apartat que us explicarà una mica què és Horitzó 2020, quins són els objectius, la manera de participar, la filosofia que hi ha darrere. Un segon apartat on les oportunitats concretes que teniu per la convocatòria 2019 i 2020 d'Horitzó 2020 i també faré una breu finzellada del proper programa de finançament de la Unió Europea que és el 2021. Spoiler, Maxi, spoiler. Cuando haga la publicidad del 2020 cortarás la grabación. Está pactado. Por tanto, solo los presentes tendrán en exclusiva la primicia del 2020. I per finalitzar, algunes eines de participació per vosaltres, webs d'interès per cercar socis, on podeu trobar la informació, a qui podeu accedir si voleu presentar propostes, etc. Una mica, com ha dit l'Àlex, és donar-vos una mica el ventall, el que hi ha, vosaltres després us ho mireu i després podeu venir a nosaltres o a unes altres entitats que us comentaré, a l'hora una mica de pregunta, etc. Molts de vosaltres us preguntareu ciència, art, cultura, si està lligat o no està lligat. Sempre està lligat, jo crec, intrínsecament des de sempre. De fet, ja el Renaixement, Leonardo da Vinci era un gran investigador i també un gran a nivell de cultura. En el segle XX tenim Einstein que no percebia la seva vida sense música. O, per exemple, George Gershwin ja diu que I like to think of music as an emotional science. En aquest sentit, són temes que han anat sempre molt, molt vinculats. En l'àmbit de recerca i innovació, darrerament es parla molt de STEM, o sigui, fer innovació amb ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, i des dels últims anys s'ha canviat STEM per STEAM, és a dir, ciència, tecnologia, enginyeria, arts i matemàtiques. I quan inclou el tema d'arts, també inclou tot el tema de disseny. Per tant, en aquest sentit, crec que és un canvi de paradigma molt important i ja quan parlem a nivell d'innovació d'STEM, de fet, exemple, potenciar molt la formació en STEM, no parlem ja d'STEM, no parlem molt de la formació cap als investigadors que la ciutadania en temes d'STEAM, introduint tot aquest tema d'art que és interessant. I a nivell de Catalunya tenim molts projectes relacionats amb art i ciència. Hi ha un grup d'investigadors de la Pompeu Fabra, que potser molts de vosaltres els coneixeu en temes de música. Per exemple, estan fent un treball de recerca en tema de
de com es diu, intel·ligència artificial per aprendre a tocar el violí, per exemple. És un tema de les TICs amb l'art, com es fusionen. Aquests tenen molts altres projectes, també tenen un projecte de repositoris de música clàssica que han anat recollint tot, que pot accedir al públic, poden fer coses, etc. I a més, tot el que fan el públic també ho van guardant. I també tenen una app doncs, per aprendre, per exemple, a tocar instruments o per aprendre música. Tenim altres tipus de projectes, aquest projecte és de fa uns anys, que era com crear una app i també a nivell de pàgines web de la gent quan va a un museu doncs poder visitar el museu segons les seves necessitats i les seves perspectives. Tal quan anava allà, en comptes de fer el recorregut bàsic, feia el recorregut segons el que ell volia fer, segons el que ell es plantejava, inclús des de casa, encara que estigués a 3.000 o a un milió de quilòmetres, doncs també pogués accedir a aquest museu i fer una visita al museu segons el que ell volia i les seves expectatives i el que ell li agradava. Que és un projecte que es diu Chess, que aquest és de fa 3 o 4 anys. Una altra projecte també molt diferent, que aquí participa la UOC, la Universitat de Barcelona i un grup que es diu The Big Bang Theory, que aquest és molt diferent, aquest és més d'integració social, és temes de com aprendre tot el tema de, és tot el tema d'ensenyament, de tot el tema de la ciència, tecnologia, etc., o matemàtiques, a nens de l'exclusió social a partir de les arts. O sigui, ensenyar tots aquests ensenyaments a partir doncs, de clowns, música, audiovisual, bueno, música, teatre, etc. Llavors, el que feien aquest projecte era entre França, Anglaterra i Espanya, i aleshores aquests, tot mitjançant les arts, donaven eines als professors per ensenyar als alumnes i també actuant directament amb els alumnes. I també aquí hi ha un tema també no només d'educació, sinó també d'inclusió social. O, per exemple, tenim uns altres projectes, que aquests són molt dels últims anys, que aquí sí que hem vist com una evolució a nivell dels programes europeus, d'una mica com fusionar més el que són els artistes amb la ciència. No? La Comissió Europea fa 3 anys hi ha un projecte que es diu FET, que era integrar durant un any que un artista de qualsevol àmbit anés a treballar a un grup de recerca d'uns projectes que havien estat finançats per la Unió Europea, que eren de tecnologies molt, molt agosades i molt avançades, tecnologies TIC, coses de fotònica, etc. O hi ha una altra iniciativa que es diu ARTS, FET va ser una convocatòria concreta, ARTS, que és una cosa que us convido a entrar-hi, que és una iniciativa per introduir l'art, la ciència i la tecnologia, i de fet és com artistes treballen conjuntament amb investigadors, i de fet si entreu en aquest link que veieu aquí online, hi ha un vídeo, de fet hi ha un canal de YouTube amb tots els diferents pues, performances i coses que van fent aquests dos plegats, temes de dansa, temes de música, també és molt antic, temes de audiovisuals, etc., que és molt interessant. Llavors, tots aquests projectes que us he comentat ara s'han finançat per Horitzó 2020 i com aquests molts altres i molt de molts àmbits diferents. Per tant, el que veieu que el ventall és enorme, de coses molt tecnològiques a coses molt més socials, a l'art com mitjà d'entendre la cohesió social, etc. Tot això està finançat per Horitzó 2020. I ara sí que ja entrem en la presentació, que és Horitzó 2020. Molts de vosaltres us preguntareu, doncs Horitzó 2020 és el programa de finançament de la Unió Europea per la recerca i la innovació. Té 80 bilions d'euros. De fet, és el tercer pressupost més alt. El primer és tot el tema de la PAC, doncs perquè és la política agrícola comuna, és l'única política conjunta aquí a nivell europeu. La segona és tot el tema dels fons estructurals, etc. I la tercera és Horitzó 2020. En aquest sentit, sí que us diu una mica la importància que té aquest programa per la Unió Europea i més endavant, en el proper programa de finançament, 2021-2027, ja veureu que inclús aquest pressupost augmenta, mentrestant que altres programes estan disminuint en un procés també de crisi econòmica, el tema del Brexit, que està afectant moltíssim. En aquest sentit, sí que us indico una mica la importància que té aquest programa per la Comissió Europea. Quins són els objectius concrets d'Horitzó 2020? Els objectius concrets d'Horitzó 2020, segons la Comissió Europea, és contribuir a la construcció d'una economia basada en el coneixement i la innovació per sortir de la crisi. La Unió Europea, si volem sortir de la crisi, hem d'invertir en innovació i recerca. És l'única manera de que així es puguin anar una mica més enllà de l'estat of the art i també es pugui doncs, haver més llocs de treball, etc. Convertir els avanços científics en productes i serveis. Tot el tema de la competitivitat de la indústria i la competitivitat internacional. Millorar la qualitat de vida de les persones. En aquest sentit, la Comissió Europea doncs, estableix uns 6 reptes, que és el tema de cultura, medi ambient, energia, transport sostenible, etc. I tot el tema també situa el que és Europa en líder a nivell mundial. Per què dic això? Tot el tema que no és només recerca per fer recerca, sinó també hi ha un objectiu molt més d'impacte econòmic i de competitivitat i tot aquest tema de creixement i innovació i perquè siguem més competitius a nivell internacional. Perquè moltes vegades quan presenteu una proposta, inclús quan es demana que per exemple es potenciï més aquest àmbit o aquest àmbit, darrere hi ha aquest tema de potenciació d'un àmbit d'ocupació o de creixement econòmic.
De fet, tant Catalunya com Espanya, a nivell europeu, en els programes de finançament i sobretot en el repte 6, sempre potencia molt que vagin les empreses creatives. I una mica la raó de ser per què ho diu no és només perquè a nivell cultural s'ha de fer coses, també a nivell social i a nivell de la nostra col·lectivitat, sinó també per aquest tema de que és una font d'economia, una font d'ocupació i de generar riquesa molt, molt important. I això sí que és veritat que molts dels projectes a l'hora d'enfocar-los hi ha aquest enfocament darrere, que a més veuran que la Comissió Europea parla molt d'impacte, impacte, impacte. Per això us comento una mica el dels objectius. No és per ser, sinó hi ha un objectiu darrere, que és aquest. Quines són les característiques sobretes d'Horitzó 2020? Això us ho comento per a aquells que no esteu tan avasats, perquè a vegades sí que venen molta gent a preguntar-nos. Sí que hi ha unes característiques que us diguéssim específiques. En primer lloc, han de tenir una dimensió europea o internacional. És a dir, la Comissió Europea mai finançarà un projecte, per exemple, que l'aplicació, per exemple, només sigui en el Pirineu i només es pugui aplicar en el Pirineu. Tu pots fer un projecte que només s'apliqui en el Pirineu, però que després els resultats els puguis aplicar a unes altres àrees muntanyenques a nivell del món. O sigui, ha de tenir una dimensió molt més europea, molt més internacional, una cosa molt petita que només es considerarà unes persones molt, molt, molt petites. Després sempre són projectes en col·laboració. Hi ha algunes excepcions, però quan us presenteu amb un consorci, és a dir, amb altres membres d'altres països europeus. Normalment, el mínim, ja ho veurem més endavant, són 3 entitats de 3 estats membres. Per tant, sempre és en col·laboració i a nivell transnacional. No permetran un projecte amb 3 socis, per exemple, d'Espanya, de Catalunya. No t'ho permetran, sempre ha de ser un de Catalunya, un de França i un alemany, per exemple. Això vosaltres una mica ho decidiu. Que aportar nous coneixements. La Comissió Europea no finançarà un projecte per aplicar coses que ja s'estan fent. O sigui, el programa de recerca i innovació és per anar una mica més enllà de l'estat de la qüestió, no? De fer un avenç a nivell de coneixement, a nivell de processos, a nivell d'innovació, etc. És per coses noves, novedoses, en aquest sentit. Està obert a tot tipus d'entitat, inclús des d'una pime molt petitona a una empresa, a l'administració pública, etc. Inclús una persona individual que tingui un CIF també s'hi pot presentar. O sigui que està obert a tothom. Els projectes han de ser multisectorials i multidisciplinats. Això és una cosa que ha anat variant i sobretot els últims anys. Els projectes, si no hi ha diferents sectors, molt difícilment t'aprovaran. És a dir, sector, doncs, àmbit acadèmic, no acadèmic, empresarial, museus, administracions públiques, etc. I normalment que siguin de diferents disciplines. Ciències socials, en temes de medi ambient, en temes d'ètic, etc. Això també és molt important. També que en tots els projectes participin tots aquells actors que tinguin algun interès dintre la proposta. Això sí que us ho comentaré més endavant. La Comissió Europea el que ha vist que la cerca ha de ser molt més oberta, per tant, tothom que tingui un interès des del dia 1 estigui inclòs. Per exemple, en projectes de salut, que és un tema que està treballant fa poc, doncs incloure, per exemple, si és de càncer, també els pacients de càncer o els familiars, perquè ells també tenen molt a dir en aquesta recerca. Per tant, els projectes estan benvinguts a tot tipus d'entitat. Una focalització amb l'impacte, sí que els últims anys és impacte, impacte, impacte. Està molt bé el projecte, però que tingui un impacte menys econòmic, social, cultural, però hi hagi un impacte, o sigui que es tregui alguna cosa darrere del projecte. T'interrompeixo aquí, sí. Que és una mica el pop-up que faig. Una mica, quan us deia de les 3 cercles, i ara parlava de l'impacte, és que en l'antic programa Marc, que era el molt tecnològic i el precedent a Horitzó, es van adonar que no servia de res tenir científics, allò que dèiem, fent recerca de coses estupendes que al final no servien per res. Però no perquè no servissin per res, sí que servien, però no arribaven a donar-se a conèixer. Llavors, de res serveix invertir diners si no arriba a la societat. Llavors, tots els programes en paral·lel van igual. Cultura i audiovisual també. Més que mai ens demanen indicadors de com s'arriba per la cultura i l'audiovisual a l'audiència. Com l'involucres i com... I a més, amb un, i aquí és l'apunt que per això t'he interromput, amb un apunt que és molt, molt sutil. Amb l'Europa que estem visquent ara, ara votarem un nou Parlament, i de concòrdia o discòrdia amb certs temes, el que interessa fonamentalment és que la ciutadania que vota aquest nou Parlament tingui consciència que els seus impostos estan ben gastats. Per tant, ja no pot haver-hi aquella sensació de que s'inverteixen en coses que no serveixen. Han de subliminalment saber que la ciutadania està involucrada com a beneficiari final perquè estigui contenta que aquells programes s'implementin. I això ens ho deien al cine, us ho dic perquè el que està en discussió és hem de pagar l'alfombra vermella del Festival de Cannes, aquesta és la question mark, si volem tenir cine europeu. Això, que jo em conec molt bé, traslladeu-ho als altres sectors. I els que estan aquí científics, traslladeu-ho al sector científic. Hem d'estar pagant la nòmina d'un científic. Allò,
perquè vagi visquent en una universitat, si allò que fa no arriba, això és el que li preocupa en el Parlament, per unificar les parts d'aquesta Europa que ha d'acabar de quallar. I això ho estan involucrant subliminalment a cada una dels temes. Per tant, impacte. Indicadors, com arribem, com la gent ho coneix, com la gent està contenta, què diu la gent, què n'opina, les enquestes de resultats, les enquestes de rellonces, ho ha fet servir, com ho explicarà el antes, el durante i el després. Vostè, el moment zero, el moment u, va per aquí. És que és molt més que tingui implicació. És com fer-nos happy de tenir un programa, de tenir projectes. També és un parla molt de, veurem més endavant, però és molt tema de cocreació conjuntament, codisseny i sí, tots aquests temes, però, no, de tots junts però, plegats. Però t'he interromput perquè en els tòpics que explicaràs, que sí, és que ara sí, vas baixant, sí. Vas baixant la càmera, el plano, com pixar-hi els tòpics d'arts, és el quid de la qüestió. Sí, no, és això. Quan parlem de coses inclusives, transformació, societats millors, això. Exacte. Go. I l'altre tema és que és compatible amb qualsevol altre ajut o projecte europeu. Tenim un projecte del POTECFA, de l'Interreg MEC, de l'Europa Creativa, etc. I també podeu demanar un Horizon 2020 inclús pel mateix projecte. Però, inclinablement, cada projecte et finançarà unes coses diferents i té uns objectius diferents. L'únic que no permet la Comissió Europea és pagar la mateixa cosa dues vegades pels dos tipus de finançament i tampoc el que no et permetrà, a vegades hi ha projectes que són cofinançats. Horizon 2020, normalment, la majoria de coses et donen el 100%, però és un projecte cofinançat que la Unió Europea et dona el 70% i l'altre 30% no heu de posar vosaltres, aquest 30% no ho teniu de posar d'Horitzó 2020 al 100% pel mateix concepte, perquè al final la Comissió Europea és com si et pagués el 100%, si ho tens d'una banda a l'altra. Això no és per Horitzó 2020, és una normativa europea que és, tot és compatible, a més és bo que quan presenteu una proposta, si ja teniu una altra, dieu, mireu, aquesta proposta que volem fer això ja surt d'un marc de cooperació anterior que estem treballant amb aquest projecte, tal, perquè això dona més impacte i dona més seguretat d'aquell projecte, després tindrà un major impacte, com ha dit l'Àlex, i que de fet sabeu el que esteu fent i esteu treballant, l'únic que sí que a nivell de finançament no finançar el mateix concepte per dos vessants diferents. Però és totalment compatible, inclús la Comissió Europea anima aquesta complementarietat de fons cada vegada més, vull dir, que estan sempre amb aquest tema. Aleshores, llavors, tot el tema de la Europa Creativa o que teniu POTECFA o així, doncs, o Erasmus Plus, doncs, tot és compatible, el mateix projecte ho podeu presentar en diferents vessants, cada un, doncs, un feu una cosa, l'altre feu una altra, i al final tot el conjunt d'aquest és el vostre, l'impacte total de tot aquest projecte molt més global. Com funciona Horitzó 2020? Jo vinc dient, hi ha programes bianuals, és a dir, hi ha un programa 2014-2015, 2016-2017 i ara hi ha un dels tres últims anys. Això el que et permet és quan es publica el programa, tu saps a dos anys vista el que s'anirà publicant. Per tant, jo saps una mica, et pots una mica allò ja organitzar en aquest sentit. Però les convocatòries són anuals, surten un dia a l'any i llavors al cap de 7 o 8 mesos, doncs tanquen, o 4 mesos, depèn una mica de les convocatòries. Les convocatòries són totes obertes i competitives. Tothom es pot presentar. Allò que diuen, no, ja està dat o no sé què, això no és veritat. De fet, hi ha propostes que es pensaves que hi havia uns partners que realment pel seu perfil tenien moltes possibilitats, s'ha presentat una altra proposta molt bona i ha sortit finançada. L'avaluació és de tres criteris. Una és l'excel·lència, que és el projecte en si mateix, l'altra és l'impacte i l'altra és la implementació. Normalment el que té més nota és el tema de l'excel·lència, allò que voleu fer, què fareu i com ho fareu, però després seguit de l'impacte i la implementació. Però sí que és que en els projectes s'ha de ser excel·lent amb les tres parts si vol ser finançat. De fet, la part d'excel·lència és una part que tothom ho fa molt bé, perquè tothom té molt clar el que vol fer i tothom és expert en aquest tema. Però la part d'impacte ja costa una mica més, a veure quin és l'impacte. I la part d'implementació és aquella part que la gent no li dona tanta importància, que escriu més ràpid, que fa un corte i peix, i moltes vegades aquí baixes 0,5 o unes dècimes i aquí és on realment perquè no ho tens finançament. Per tant, són les tres parts i encara que el pes dintre les propostes sigui diferent, és molt important que us focalitzeu en les tres. A les convocatòries. Hi ha convocatòries que són botonà, vosaltres decidiu el vostre projecte de recerca, el que vosaltres voleu, o si estan obert a qualsevol cosa, i moltes convocatòries que són top-down. La Comissió Europea, en aquests programes de treball que he dit bianuals, ja us diu exactament en què li interessa finançar. Llavors us teniu d'adequar molt en aquestes temàtiques. S'ha de dir que la gran majoria de temàtiques són més top-down. La Comissió Europea ja us diu en què voleu que investiguin, i vosaltres, si realment esteu fent aquelles coses, us podeu presentar, i sobretot teniu que esperar l'any
l'any següent, etc. Però sí que hi ha alguns instruments molt més genèrics, com el tema de mobilitat d'investigadors, formació d'investigadors. El tema d'un instrument de pimes, que avui no parlaré perquè està ja havent canvis de cara al proper programa, però hi ha un instrument de pimes per potenciar les pimes que siguin més innovadores, que també era totalment bottom-up, que cadascú decidia el seu projecte des de, doncs, des d'un àmbit molt de salut, un de mediambiental, algo de cultura, però molt som top-down. I els enfocaments, en comparació amb l'anterior programa, no sabem què passarà del 2020-2027, són enfocaments molt oberts, és a dir, els projectes són molt oberts, molt amplis i molt poc prescriptius. És a dir, la Comissió Europea diu, hi ha un repte, hi ha aquest problema, què volem que vosaltres feu i quin impacte que voleu, però les metodologies, la manera de fer-ho, ja ho decidiu vosaltres mateixos. I que s'ha de dir que en aquest sentit cada programa és molt diferent, però el programa més relacionat amb cultura, aquest del Tutte Social 6, els programes són realment molt amplis i molt abstractes a vegades. Hi ha programes com els de TIC o els de salut que potser estan molt més concrets. Això té els seus pros i els seus contres. Té els seus pros perquè està obert i podeu fer moltes coses, però té els seus contres que moltes vegades no sabeu realment què estan buscant la Comissió Europea, què ets d'enfocar, cap a on vaig, no? Perquè a vegades acaben presentant projectes molt, molt diferents. En aquest sentit té els seus pros, però també una mica els seus contres. Tenia dues preguntes. Sí. Una amb una cosa que has dit fa un minut, i aquesta que és en els projectes bottom-up, que són més els de cultura, els que deixen... poden deixar més... Bueno, també, sí. Però bueno, que pots fer, els de bottom-up, deixem-ho aquí. Sí. Fins a quin punt és arriscat ser molt, molt, molt innovador? És a dir, perquè sigui tan... O sigui, has de ser innovador perquè és un valor que et jutgen, però moltes vegades, si ets extremadament innovador, no et pillen sí, la idea, quedes com molt avantguard sí que i quedes fora. Per això he dit, perquè el top-down està clar, top-down és esto, esto y esto. Media és top-down, O sigui, però amb cultura no. El meu programa germà és absolutament, per això t'he dit, que era molt bottom-up. El d'Europa Creativa, cultura, Horitzó 2020, tu ho diràs. I la segona pregunta era, ho dic perquè ens pot interessar molts dels sectors, i és que ja he dit que el programa Horitzó 2020 és molt gran, té moltes portes d'entrada, però l'apartat de petit i mitjana empresa, SMI, no cal formar part d'un partenariat tecnològic ni universitari. I llavors, ho dic perquè ja estic pensant en gent que he vist aquí a l'audiència, que pot tenir idees d'una plataforma innovadora per penjar treballs musicals, o una plataforma videogràfica de cinema mut del patrimoni, no sé, o catalogació de llibres museístics, o una galeria virtual d'arts visuals per poder tenir compra-venta d'obra d'art sense passar per la galeria física. Estic fent un, dos, tres punts de la vez. I això pot anar perfectament a Horitzó 2020. Sí, sí, és a dir, no hi ha convocatòria a Europa Creativa Cultura. És una cosa empresarial, d'entrepreneur, on hi ha un fast track. Vull dir, això ho reafirmes, Sí, sí, sí. Perfecte. Ja ho explicaràs. Ara no toca, però era per fer per no semblar que tenien que anar amb els dos països. Després ho comentaré. Okay. Sí. La pregunta d'allò d'innovació, sí que és molt innovagosarat, sí que és veritat que aquí hi ha una mica de triqui en certa mesura. De fet, hi ha un programa que és per idees boges, allò que es diu l'IRC, però de fet, si sou molt, molt agosarats i voleu anar molt enllà de la State of the Art, rarament us aprovaran, us avaluaran. La Comissió Europea vol que siguis molt agosarat, però que donguis alguna senyal de que allò pot ser viable o que ho portaràs a terme. Aleshores sí que hi ha aquest tema, que exemple, això és amb tots els programes, però hi ha un programa concret que és l'IRC, l'European Research Council, que és per projectes innovadors al límit de la ciència. De fet, això es va treure el 2007 perquè la Comissió Europea va dir, per exemple, un Einstein mai aniria al programa MAR, perquè el programa MAR és molt més conservador. Per tant, van treure aquest projecte que són per investigadors individuals, que sí que és molt acadèmic, de recerca bàsica i recerca de frontera. La idea era aquesta, però a la pràctica sí que és cert que no acaba sent una recerca que si no dones alguna cosa, ells deien, hi ha idees loques, que pot sortir o no pot sortir, però si no tu jugues no ho sabràs, a vegades jugant-te-la pots aconseguir un pas endavant, això era la idea inicial, però si després no ets una mica conservador o una mica allò, demostrar que allò que vols fer hi ha una viabilitat, certa viabilitat, que no t'ho donen, i això passa en tot el programa Marc, passa igual, o sigui, hi ha que ser molt innovador, molt agosarat, però sempre donant les eines que sabeu el que feu, com ho fareu i que realment hi ha una viabilitat clara. De fet, en les propostes, no sé si passa a Europa Creativa, hi ha una taula de contingències.
És a dir, jo vull fer això, però si em passa això tinc un pla B. Hi ha un apartat de taula de contingències en aquest sentit. No existeix el pla de contingències. No? SOS, rompe el cristal, no està. Sí, a recerca sí que passa, perquè bueno, a vegades pots mirar coses. Clar, sí que és, però bueno, has d'agafar una mica allò l'equilibri després de l'avaluador que avalui. I sobre el tema de les pimes i de participació, sí que després sí que parlaré, perquè estan canviant moltes coses i quan faré una mica d'introducció del que és Horizon Europe, per tant ho introduiré, perquè ara estan, és que ara estem 2019, alguns programes ja estem en època de traspàs. Hi ha un canvi, no de mental, hi ha un nou programa que es genera dintre el nou programa Marc 2020-2017, que és el tema del Consell Europeu d'Innovació i tot el tema d'emprenedoria i tot això, que aquí entraria molt el que acaba de dir l'Àlex, que us ho comentaré al final. Se poseu una mica, ja ho he adelantat a l'Àlex, activitats de recerca i d'innovació, tot el tema també, tot el tema de mobilitat d'investigadors, també de formació del propi personal de l'entitat, també us ho financia, tot el tema d'infraestructures de recerca, no només infraestructures físiques, no tot infraestructures digitals, etc, tot el tema d'infrastructures també, i aquí podrien entrar també temes digitals, si fos una mica per l'abast i utilització de tothom, inclús en temes d'infraestructures de recerca també hi ha temes de formació de personal, tot el tema també, a part d'infraestructures, tot el tema de, a part de projectes, també xarxes d'intercanvi de bones pràctiques, de coneixements, etc. Tot el tema de divulgació científica, sensibilització cap a la ciutadania, etc. Hi ha projectes concrets només d'aquest tipus i tot el tema també d'educació científica. I en aquest sentit, aquestes són les grans activitats que financien i en aquest sentit després aquestes activitats es traslladen a un tipus de projectes. Els més genèrics són les RIES, que són les accions d'investigació i innovació, que és fer recerca i innovació, les IAS, que només és innovació, i les CCAs, que és aquest tema de xarxes. No és fer recerques, sinó intercanvi de bones pràctiques, coneixements, fer guies, etc. sobre àmbits concrets, que veurem que algunes de les propostes que després us comentaré són CCAs, precisament. I després hi ha altres, que hi ha molts altres tipus d'activitats. I una mica en què fer recerca, no? També us preguntaríeu, sí, recerca i innovació, però en què? Pot ser a nivell de contingut, el propi contingut de la recerca, estudiar-ho com a innovació a nivell de processos, de productes, de màrqueting, per exemple, nous mecanismes de venda de no sé què, d'entrades o qualsevol cosa. El tema és d'innovació amb l'organització, sempre que aneu més enllà de l'estate of the art. El tema de noves tecnologies, processos de conservació, de restauració, pel temps que treballeu en museus, tot això també us financia. I com podeu participar? També el tema de la participació pot ser molt diversa. Podeu tenir un paper fonamental dintre la proposta fent realment la recerca en si mateixa perquè teniu molt coneixement i l'expertise en aquell àmbit, però potser deu participar com a end user, com una persona que utilitzarà o tastarà si allò que està fent a l'equip funciona o no funciona. Per exemple, una cosa, a vegades la gent s'estranya, els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil, Escola Llar, participen molt en projectes europeus i estan molt buscats. Participen més com a end user. Hi ha uns equips que fan unes tecnologies i les testen i diuen això funciona o no funciona. Associacions de pacients, o sigui, tot aquest tema d'end user també podeu participar. A vegades vosaltres podeu participar a la proposta com a entitat cultural. Vosaltres com a entitat cultural i creativa, tema d'audiovisual, teniu com moltes figures molt diferents. Una figura més com a investigador, com paper d'investigador, de fer aquella recerca, etc. Però també una activitat més de divulgació i comunicació científica. Amb un grup de recerca que estan treballant temes de medi ambient, de física quàntica, de locació, sigui, és obligatori en tots els projectes, també hi ha una part de divulgació científica, comunicació, arribar a la societat, etc. Aleshores, doncs, vosaltres en aquest paper no és tant vosaltres per ser, per millorar, tenir nou coneixement, etc., però inclús la pròpia competitivitat, sinó en aquest projecte és el vostre rol és potser més, no més petit, però també molt important, que és doncs, agafar tota aquella recerca i fer un audiovisual, un vídeo, un tema doncs, en tema d'art performance, amb una celebració popular, per donar a conèixer tota aquella ciència que s'està fent. Per exemple, hi ha la Setmana de la Ciència, però tot aquest tema, doncs el vostre rol dintre del projecte és només de portar la part de comunicació i d'activitats divulgatives de tots aquells resultats i coneixements i innovacions que està generant el projecte de recerca en qualsevol àmbit temàtic. Potser no sou tan especialistes en la ciència, però sí que sou especialistes en com portar-ho al mercat. I de fet, aquest tipus de partners que sou vosaltres esteu molt buscats. Els científics estan molt habituats a treballar entre científics, es coneixen molt entre
ells. Però que amb les propostes, si no tens aquests partners, que et faci aquesta part de divulgació, comunicació, àudits, arribar a la societat, tot això, no us ho aprovaran. I a vegades arribar a aquest tipus d'entitat costa més. I aquest tipus d'entitat que no estigui tampoc emmarcat dintre l'àmbit acadèmic, sinó que sigui externa. Per tant, aquest entitat també tenia un paper a jugar dintre del món de la recerca i la innovació, dintre dels projectes, que també és important, i també tot el tema d'educació científica. O sigui que no és tant el contingut, però sí que vosaltres com a via per donar a conèixer tot això, com un mediador, etc., com un instrument, etc. Per tant, teniu diferents papers, i aquest paper és un paper que també us ho podeu pensar. Potser jo aquest any no puc anar a cap projecte perquè no hi ha res que m'interessi, però potser vull participar en la necessitat de, jo què sé, en la Pompeu Fabra, en l'Institut de Ciències Fotòniques o en l'Hospital Clínic, a tot allò que estan fent, portar-ho a la societat o fer alguna performance, en qualsevol tipus de coses. Aquí és imaginació en el poder, i així tal qual, vull dir, no és per ser, i contra més innovadors, i això les avaluacions realment aquí és on el fa una vegada, és aquí on realment tens, perquè financin un projecte o no, per parlar de ciència i la part del que s'està fent, tothom realment ho fa molt bé. Per tant, en aquest sentit sí que animeu-vos a que sí que realment teniu un paper. He estat això d'investigar amb i per la societat, no? Fer una ciència que estigui molt més alienada amb els valors, necessitats i expectatives de la societat, que tingui molt més impacte, tot aquest tema de ciència oberta, no? Una ciència molt més inclusiva, que tingui en compte amb tots, que és el tema que ara s'està parlant moltíssim, no? Que això és de cocreació, codisseny. Per tant, en els projectes és fonamental que participi tothom. Fa molts anys només eren investigadors o de l'acadèmia o de l'empresa, i ja està. Ara no, ara tothom que hi participi, a més t'ho necessita, inclús molts avaluadors et criticaran. Vale, està molt bé, però falta la part aquesta o la part aquella més de divulgació, o la part més inclús dels policy makers, etc. Per tant, ara tothom és més que benvingut, i que fet que a vegades els consorcis són més complexos en aquest sentit. I de fet, jo crec que això ha sigut un canvi de fa 7 anys de paradigma. Sempre hi havia estat, però sempre era molt aquests dos àmbits, i en els últims anys és a més, i ja inclús en les pròpies propostes ja t'ho demana. Crear un ecosistema, l'ecosistema de recerca i innovació som tots, no són els investigadors, la universitat i l'empresa que fa recerca, som tots perquè tots tenim alguna cosa a dir, i perquè tinc un impacte tots hem de dir la nostra. I en la pròpia fer de la proposta, si no diem el que volem, tampoc al final l'impacte des d'un laboratori no tindrà. I també la gent es senti més pròpia d'això, que nosaltres, la recerca ens, això, canvia la nostra vida, per tant tots estem implicats, i també hi ha una mica el que deia l'Àlex. Aquí la Comissió Europea també té dos objectius: formar més vocacions científiques, la gent com més s'involucri en ciència hi haurà més vocacions científiques, la Comissió Europea vol arribar a 1 milió d'investigadors a l'any 2020, i per tant més vocacions científiques, i l'altre tema és de retre comptes. O sigui, tens de retre comptes a la societat, i és veritat que tothom en temes de salut, educació, si hi ha una baixada de pressupostos, la gent ho critica, però potser en recerca no. Llavors la Comissió Europea diu no, que si també hi ha una baixada en recerca, la gent també diu que no, que és important i que això afecta les nostres vides, no? Que és una mica el que hi ha a l'Àlex, que també és amb tots els programes. Suposo que cada programa pues, tira cap a su casa, normalment. I llavors en aquest sentit és el que us deia, no? Tradicionalment era l'economia i les empreses, les pimes també, però el tema de l'administració pública, el tercer sector, tothom, és que inclús aquella entitat que mai t'imaginaries que podia participar, pues que participi en la proposta. I una cosa interessant també de les pimes, els que sigueu pimes, està la Comissió Europea potencia molt la participació de pimes. De fet, les pimes, teniu el mateix finançament que una entitat pública, i també a nivell de si dues propostes estan tenint la mateixa valoració, estan puntuades igual, el primer criteri de desempat és el finançament que s'emporta la pime dintre d'aquesta proposta. Per tant, inclús hi ha algunes propostes que si no hi ha alguna empresa o alguna pime no se'ls financia. Bueno, la Comissió Europea posa highly recommended. La Comissió Europea mai et dirà sí o no, sempre posa highly recommended, això sempre. Però quan posa highly recommended té d'estar, si no l'avaluador t'ho criticarà i no t'ho avaluaran. Per tant, les pimes sí que estan, són més, bueno, benvingudes, i és el primer criteri de desempat és el percentatge de diners que s'emporten les pimes. Ho dic perquè els que són més d'aquest sector ho tingueu en compte. I les condicions de participació, ho he dit, pot participar qualsevol persona. Cada projecte és diferent, però el normal és que hi hagin com a 3 entitats de 3 estats membres diferents. Això al mínim d'un consorci. Els consorcis poden tenir 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 15, 20 socis. La Comissió Europea mai ho dirà. I això que es diuen que té de ser distribució territorial, no sé què. No, la qüestió és que tots els socis tinguin un paper fonamental i una expertise. És com un puzzle. I si cau, treus una peça,
el projecte cau. Però tothom té un paper fonamental. També posar socis per posar, perquè és el meu amic, com han dit, que ho posi, tampoc, perquè això es veu molt ràpid. Cada un té un paper, una expertesa, i el projecte es fa amb l'ajuda de tots i tots treballant conjuntament. Això és una cosa que s'ha de tenir molt clara. Llavors, quan, també una mica els socis t'ho defineix una mica el pressupost. La mitjana de pressupostos varia molt, depèn del programa. Estem parlant de projectes 3, 4 és un projecte mitjà, 8, 9, 10, 11, 15 milions d'euros. Però diguem que entre 3 i 5 els de ciències socials són d'aquest. Els que vosaltres treballareu de reptes socials 5 són entre 3 i 4. És un fet petitó mitjà. Aleshores, quan són de poc pressupost, el que vol dir és que l'impacte, el que teniu que fer són menys cost. O sigui, no és pel número de socis, no són, no són, són a l'abast, l'escop del projecte és més petit, teniu que abarcar menys coses. Aquí deixeu-me dir que si la mitjana diu de 3 a 5 milions no queda massa lluny dels projectes Europa Creativa Cultura de gran finestra, on la comissió a partir de 6 socis, és el líder, i 5 partners més mínim, otorga fins a un tope de 2 milions sobre projecte, un projecte de 2, 3, 4 anys. Per tant, el projecte aquest, un que és el 50% de cultura, es situa amb un mínim d'uns 4 milions o més. Vull dir que en aquest sentit... Aquí a nivell de lo que és més cultura estem igual. La mitjana que comenta l'Aida s'assimila en el més gran que dona cultura, que n'hi ha forces, de finestra gran de cultura. Però sí que és veritat que hi ha projectes de 10, 11 i 12 milions d'euros, eh? També hi ha, no? Vull dir que una mica, sí que és veritat que són projectes més grans que altres programes. Aleshores, passa que pot participar qualsevol entitat, o sigui, aleshores són de 3 estats més i 3 països diferents, que són els UE28 més països associats, que participen en les mateixes condicions que qualsevol europeu, és a dir, Noruega, Suïssa, Albània, Bòsnia, Illes Feroe, Macedònia, Moldàvia, tots aquests participen igual. També teniu Turquia, Tunísia, des de fa 2 anys, també participen en les mateixes normes, igual que qualsevol projecte europeu, i són aquest mínim de 3. Però a partir d'aquest mínim, vosaltres treballeu en entitats de tercers països, també podeu incloure-ho. Horitzó 20 està obert a la participació de qualsevol entitat de qualsevol país del món. L'únic que heu de complir és aquest requisit. Sí. Si les dues altres entitats són de fora d'Europa, també compta el mínim? No, o sigui, han de ser tres entitats de com a mínim 3 estats membres diferents o associats. Pot ser, per exemple, Turquia, Noruega i nosaltres, i per tant sí que estaria finançat. I amb això ja compleixes la legalitat i a partir d'aquí pots posar, perquè el projecte ho necessita o tu creus que és adequat, pots posar un d'Estats Units, un de Sud-àfrica, un de Japó i... O UK, abans que ho pregunteu, o si poseu UK ja comptaria com també un altre país del món fora, passi el que passi, dels tres. Jo abans que ho pregunteu, hi ha una pregunta per ahir, però ho vull dir perquè segur que preguntareu a UK. La base legal en aquests moments diu, us puc dir de tota la... com es diu, la desconnexió del Brexit tou, Brexit hard, que pot tenir la ministra, ho sabrem ben aviat, però la cultura ha anat molt bé des del principi en les negociacions. Des del principi se'ns va dir que no hi hauria problemes, que inclús havien fet un amendment perquè poguessin estar dos projectes seleccionats més enllà del 30 de març de 2019 fins a finals del 2020 en programa de cultura. Però la base legal han de posar un disclaimer que li diu a l'usuari, parlo d'Europa que té cultura, i de mèdia. Si vostè se la juga amb UK, que sàpiga que depèn que s'acordi finalment, donde dije Diego, digo Diego. La base legal ho diu. Però amb cultura ha d'anar en principi soft, passi el que passi. Però UK passa a la categoria de, en el cas d'Horitzó 2020, passa a la categoria de país invitado, más allá de los tres, depèn del que passi en el Brexit, i per mèdia, sí, i per cultura, sí que no és de mèdia. Fins que sapiguem què passa. Segurament hi haurà per cultura un acord de col·laboració, com té ara Suïssa, com té els països de Prosiga. De fet, Horitzó 2020 és exactament igual. De fet, diu que de fet és un dels grans beneficiaris d'Horitzó 2020. En alguns programes tenen, són els primers en aconseguir finançament. Per tant, l'interès per a Europa i per ells és de continuar participant. És que la UK ha fet molts informes i hi ha molts documents del govern que ells sí que... O sigui, fins al dia 31, que això és la que és tots els programes, tancament de convocació del dia 31,
business as always, o sigui, es presenten com fins ara, fins al 31 de març. En aquesta convocatòria, bueno, aquesta convocatòria encara entra. Però totes aquelles convocatòries que s'acaben més enllà, sí que el que s'ha compromès, ells el que volen és arribar a un acord de col·laboració, igual que Noruega i Suïssa, per tant participaria. Sí que s'han compromès a finançar-ho. Passa que a data d'avui, amb tot aquest tema de les negociacions, tot això no se sap. Llavors, la recomanació, si voleu introduir un soci de UK, introduir-lo, però que no compleixi aquesta regla dels tres estats, si no tingueu UK, França i nosaltres, com a, i els altres siguin de fora, perquè aleshores, si, no, si al final passa alguna cosa, no serà elegible la proposta. Per tant, introduir-lo, però sempre complint aquest mínim de tres estats membres, tres entitats de tres estats membres o associats que no inclogui el UK. I això és el que s'està dient ara des de, des dels punts nacionals de contacte, etc, que feu, però no és un tema a tenir en compte. Llavors, el tema de la participació de tercers països. Hi ha alguns que obtenen finançament directament per la Comissió Europea. Una cosa, si introduïu un tercer país, a vegades hi ha tòpics que et diu, aquest tòpic voleu que participin entitats de tercers països, algun de cultura existeix. Per tant, és molt més ben, és benvingut i segurament, si ho justifiqueu més, serà finançat. Però si introduïeu una entitat d'un tercer país, justifiqueu per què aquella entitat cal participar en el projecte i no un europeu. Penseu que hi ha temes de propietat intel·lectual, etc. I per tant, heu de justificar molt bé la participació, però és benvingut, amb aquest no hi ha cap problema. Llavors, hi ha una sèrie de països, són aquells països, com diguéssim, més de menys desenvolupats, que la seva participació ho financia directament la Comissió Europea, que són tots els països del món menys. Llavors us dic els que no financia la, en principi no financia la Comissió Europea són Estats Units, són aquests que teniu aquí en groc, més els de color en verd, és a dir, el que eren les economies més avançades, Japó, Nova Zelanda, Austràlia, Estats Units, Canadà, etc, més el que eren els BRIC, més Mèxic. Aquests se suposa que ja tenen finançament, tenen pressupost i per tant si volen participar, poden participar, però ho han de portar ells mateixos els diners. Hi ha unes excepcions. Primera excepció, que sigui totalment necessari per desenvolupar el projecte. Si no teniu aquest soci, no podeu desenvolupar. I això ho heu de vendre una mica quan presenteu la proposta. A vegades perquè tenen una infraestructura que només ells la tenen, perquè teniu accés a un mercat concret que només ells el tenen, perquè tenen una expertesa que és l'única a nivell mundial. I si aquest soci no hi és en la proposta no es pot realitzar. Per tant, sí que us ho finançarà la Comissió Europea en aquests casos que s'han de finançar ells. La resta dels països, tots els països quasi africans, molts països asiàtics, alguns països llatinoamericans ho financia la Unió Europea. Si teniu contactes amb Argentina, Xile, aquí hi ha molta relació també amb Amèrica Llatina, ho participa menys Mèxic i Brasil, ho financia la Comissió Europea. Ara ja per finalitzar, l'estructura d'Horitzó 2020, hi ha tres, Horitzó 2020 s'estructura en tres grans pilars, un pilar més que és el tema de ciència excel·lent, que és el tema de fer, que tinguem la ciència més bona a nivell mundial, el tema del que és atracció de talent, mobilitat i formació d'investigadors, suport a infraestructures, etc. Hi ha un altre pilar, que és el pilar més focalitzat al mercat i molt més industrial, molt més tecnològic, molt més empresarial, que és el de tecnologies industrials, que aquí hi ha tot el tema de tecnologies de la comunicació, la informació, espai, etc. I aquí hi ha aquest instrument que deia ell més abans, que és de pimes, que això canviarà radicalment del 2021 al 2027 i algunes coses ara ja estan canviant i ja estem en període de proves pilot. I després hi ha els reptes socials. Com he dit abans, la Comissió Europea el que vol és millorar la qualitat de vida de les persones. Ha valorat 7 grans reptes socials, que hi ha cultura, alimentació, energia, etc. I aleshores, i aquí sí que està aquest que us hem dit, d'inclusive nova societies en reflection, que és entre nosaltres. Jo aquí, d'entrada, Horizon 2020 és enorme, us podeu atabalar, crec que el que us pot interessar molt és el tema de TIC, en tema de TIC i audiovisual hi ha moltíssima cosa. Tot el tema de les Marie Curie Actions ho he posat perquè és una possibilitat de contractar un investigador, us ho paguen al 100% perquè vingui a treballar amb vosaltres, i crec que és una oportunitat de tenir-ho en compte, i tot el tema d'Inclusive Innovat, aquest repte social 6, que us dic, les convocatòries. Per tant, us he marcat les tres que crec que és interessant que tingueu en compte. Però teniu possibilitats a molts altres llocs. Sí. Aquí hi ha molts projectes, per exemple, de gaming, també hi ha molts temes... Sí, Antònia, si vols repetir la pregunta per la posteritat. Sí. No, Aida, el que te volia dir en aquest... En aquest quadre que ens ensenyes, que pensant que crec que en el primer punt la salut, el benestar, sí, i l'envelliment actiu, que diem, crec que és que dins de l'art i la cultura hi ha moltes coses a dir. Ja. O sigui, jo crec que s'ha demostrat,
no? La dansa, la lectura... Jo crec que aquí teniu un paper en tots, vale? En tots podeu tenir un paper. Llavors, a tots podeu mirar, i aquell paper que us he dit més de fer la difusió, la de comunicació, és en tots ells. O sigui que el tema de salut passa que pel tipus de convocatòria, el tema de salut el que es finançarà més, hi ha molts projectes, per exemple, de gaming o de videojocs, per exemple, per ensenyar, hi havia un projecte amb la Vall d'Hebron que era per ensenyar a nens, a com, nens petits que tenien enfermetats, doncs a nivell de videojocs, etc, ensenyar-los a com portar la seva enfermetat, inclús a l'hora de les medicacions. Hi havia un projecte que està finançat a la Unió Europea que feia precisament això. Passa que en el tema d'Inclusive Innovative Societies, aquí també tot el tema que em dius més, a l'àmbit més social, vindria englobat aquest. Per exemple, el tema de patrimoni cultural i tot això, també l'àmbit de medi ambient. Aquí també tot el tema, aquí sí que ja també tenia un paper fonamental. Però ara una mica, com és un tema molt gran, dic d'entrada jo entraria aquests tres i després ja aneu jugant una miqueta, però teniu també el tema de Science AMI per la societat, que té una divulgació científica, comunicació, ensenyament, etc. Però bueno, a més, avui una mica us informaré d'aquests tres àmbits, les convocatòries que teniu ara en aquests tres programes. I ara finalitzar, què financia Horitzó 2020, que això és una cosa que crec que ens interessa a tots. Jo crec que el nivell de finançament està molt bé. De fet, per totes aquelles entitats, acadèmia, sense ànim de lucre, el que sou pimes, us financia el 100% de la vostra recerca, les vostres activitats. Els únics són per les accions d'innovació, que si sou una gran empresa, una multinacional, només us financien el 70%. Per tant, a nivell de pressupost és el 100% i què financia? Temes de personal, les hores de dedicació vostres de personal, que podeu ser personal vostre, intern de l'entitat, o si no teniu personal, vosaltres planteu la proposta i si us la donen, contracteu una persona per fer aquella les tasques. Aquesta persona pot fer-ho temps complet, part-time, etc. Us ho financien al 100%. Després tot el tema del material fungible, etc., doncs per fer la recerca. Tot el tema si necessiteu algunes subcontractacions concretes per fer alguna activitat. Tot el tema de, també equipament. Passa que el tema d'equipament és l'amortització. Podeu fer comprar un material que val, jo què sé, 1 milió d'euros, us financien, però només per el que necessiteu per la durada del projecte. I el tema de viatges, congressos, etc., que feu en el marc del projecte. Per tant, en aquest sentit, jo crec que està molt bé. I a part d'això, és el 100%, i a part del 100% us donen, això és un fixe per tothom, que això va canviar referent a l'anterior programa, que us donen un 25% de despeses addicionals al vostre pressupost per temes de costos indirectes. És a nivell d'infraestructures, a nivell de que vosaltres per fer la recerca hi ha un edifici que s'ha de pagar el lloguer, s'ha de pagar l'aigua, s'ha de pagar la llum, etc. Llavors aquí us donen aquest 25%, que aquest 25% no ho deu justificar. Amb aquest 25% podeu fer el que vulgueu. Sobre el total, si et donen 100.000 euros, doncs tindràs 125.000 euros. Ah, és així, és que el meu dubte era aquest, eh? El meu dubte era si, sí, si està inclòs, si fas el pressupost el que et costa, i et deixen un marge que va de 0 a 25% no, per... No, ho genera una màquina, tu poses el meu cost és aquest, perfecte. I aleshores et genera... Vale, bueno, et genera, no, tu quan demanes el pressupost de 3 milions d'euros has d'integrar aquest 25%. Exacte, no, has d'integrar-lo. Aquest és el dubte, eh? No, i tu vas fent, això costa això, costa això. I a més, al final t'afegeix, plim, no, i et surt, llavors fa el 100%. Passa que ho has d'integrar. Vale. Has d'integrar menys amb unes accions concretes que són les de mobilitat, que aquest havia part, però aquestes ho has d'integrar. Aquesta és una cosa, companys i companyes, que és molt interessant versus Europa Creativa Cultura, que és el programa germà del que faig jo, que és l'Alma Media, que és la com els operadors culturals, que normalment van justets i són petitons, tenen la financial capacity per cobrir l'altre 40% o l'altre 50% d'un projecte en partenariat amb Europa. L'oportunitat de l'Horitzó 2020 és que dona molta més feinada de paperassa i d'integrar-te, però en canvi els beneficis són molt més alts. La línia de tall també és més difícil, però ja ho veurem, però clar, no has de demostrar financial capacity, has de demostrar artistic capacity i technical capacity, o sigui que ets bo amb el que fas, amb la part que fas del pastís, del conglomerat, però de diners no n'has d'ensenyar. No, només són les grans empreses i així que les necessiten de fer una viabilitat. És aquí on hi ha l'oportunitat de pagar costos transversals de tipus personal o de... Us ho financien. Exacte, de costos transversals fixes. Jo no conec gaire Europa Creativa, però per exemple sí que és veritat que les taxes d'èxit, o sigui, s'hi presenta molta gent,
i no hi ha pressupost per tot i per tant costa aconseguir-ho, però a nivell de gestió és, jo crec que és dels programes europeus més fàcils, perquè en aquest sentit tens molta ajuda, molt suport. Per exemple, un Interreg a nivell de gestió és brutal la feinada que dona. En canvi, un Horitzó 2020 realment és bastant... Bueno, no et demanen tanta informació i de fet sí que la Comissió Europea, hi ha algunes proves pilot que van una mica a l'AMSAM. O sigui, et dono tants diners i l'únic que vull és que tu em donis el resultat. Tampoc t'acabaré mirant si t'has gastat això o no. O sigui, va per resultats. Perquè els científics es queixen molt del tema de la paperassa, que el tema de la paperassa no els deixa fer investigar, i per tant sí que hi ha algunes proves pilots i alguns programes que jo et dono tants diners, no m'has de justificar l'import concret, sinó que has fet aquella recerca, el resultat. S'estan fent proves pilots en aquest sentit. I probablement això pot venir una auditoria, ho has de tenir tot bé, eh? Això sí. Que no, però bueno, al final no, però, és... Dit d'una altra manera... Tens una flexibilitat, com ara tenim Interreg, que tu dius que et gastaràs 3.000 en viatges, però t'acabes pagant 1.500 i els altres 1.500 necessites en personal. Pots fer canvis de partides. Tu fas una proposta inicial, si després tot està argumentat i tot, perquè tu no saps a una impista com t'aniràs gastant, amb això són flexibles. Però mentre que Europa Creativa Cultura t'exigeix, si a més ets líder, ja no, si ets partner menys, però si ets un líder, articular l'organització del projecte i només et paguen un 60% del sou d'aquesta persona que està treballant per coordinar el projecte, aquí Horitzó 2020 dona molta feinada, però la persona íntegrament queda pagada pel programa. Per tant, val la pena, en la part que et proporciona que et toqui com a partner, i ja no et dic si ets un líder en Horitzó 2020, posar aquestes persones en aquest work package, perquè et queda el personal completament pagat, justificat amb el timesheet full time. A despeses de personal et paguen tot, inclús el cost de la societat social, el cost d'empresa i tot. I en cultura és interessant posar-ho, perquè moltes vegades amb Europa Creativa Cultura, com que és 60-40, aquest 40%, el petitó no arriba, i com el justifica? El justifica perquè és que jo poso la gent, jo poso l'oficina, jo poso la fotocopiadora, jo poso el lloguer, i clar, per anar igualant, perquè abans no s'admetia, s'admet per poder igualar aquest 40% que et falta. A l'Horitzó 2020 és molt de curro, però... tot queda, una vegada el concedeixen, tot queda donat. Fixeu-vos, si no, amb aquest 25% addicional de marge per aparcar. O sigui, feu el projecte, pareu aquests diners i a sobre teniu un 25% de més a més. Que podeu utilitzar amb el que vulgueu aquí, inclús. Allò que dèiem, el títol de la convocatòria, oportunitats. I per què, ara ja per la calúnia, per què participar? No? Us preguntareu molts de vosaltres. En primer lloc, us col·laborareu amb entitats de prestigi, tothom que participa realment, el nivell és molt alt, els centres de recerca, universitats, empreses, us obre una mica un ventall d'entitats. Jo crec que el difícil és entrar. Una vegada has entrat en un consorci, després és el boca a boca i et truquen per un altre, etc. Una vegada has entrat, és molt més fàcil participar, agafes ja les eines, agafes una mica ja allò que fan els avions, no? El crucero, no? El no sé què, saps? I ja vas... I després inclús et donen un projecte, llavors et truca un altre per un altre projecte perquè et presentis, etc. Accés a noves tecnologies, coneixements, etc. Potser vosaltres sou molt bons, però neteu aquest coneixement d'un investigador de la indústria per portar a terme alguna cosa. Us ho financia el projecte europeu, no us costa res i vosaltres podeu millorar vosaltres internament els vostres processos, innovacions o el que vulgueu fer. A nivell professional del propi personal és un training, és un ensenyament, hi ha una millora del propi professional. Xarxes de contacte, fas moltíssimes xarxes a nivell europeu o internacional, i també internacionalment, si diu que tens un Horitzó 2020, dona prestigi. O sigui, està bé dir que tens un Horitzó 2020 i participes en aquests programes. Internacionalització, ens internacionalitzeu. De fet, tots els programes d'Horitzó 2020, que això també passa en Europa Creativa, has de fer una web i tot ha d'estar públic. Per tant, en aquest sentit, o sigui, teniu una visió molt gran. La imatge institucional, i he dit que donar prestigi, fons de finançament, us financien el 100% de la vostra recerca. Cerca. Hi ha alguna excepció, però és el 100% de majoria, i obertura a nous mercats. Per tant, en aquest sentit sí que és un tema, i està obert a tots els àmbits temàtics, llavors després heu de mirar una mica allà on encaixeu, i com he dit abans, no és només per l'àmbit universitats, no és per tothom, tothom té cabuda a Horitzó 2020, i això és important tenir-ho en aquest canvi més de cocreació, open science, open innovation, tots aquests temes que la Comissió Europea està treballant moltíssim. I una mica aquí ja entraria les oportunitats de finançament que tenim en els propera convocatòria, que queda poc temps, però teniu alguna dubte sobre Horitzó 2020 o alguna cosa? Sí, tenia una pregunta sobre el percentatge de finançament per a les pimes. Les pimes us financien, sigui la proposta que sigui, una acció d'innovació, de recerca i innovació, al 100%. Vale. L'únic que cas és 70 és només si és només innovació. 70 és només innovació i si ets una gran empresa. O sigui, si ets una universitat, una administració pública, una PIME, et financien 100%, sigui una acció d'innovació i recerca, sigui una acció d'innovació. O sigui,
sempre et finançaran al 100% les pimes. L'excepció, així per parlar entre nosaltres, així, l'única excepció que hi ha és per les accions d'innovació. Si ets una gran empresa, és a dir, més de 500, bueno, normalment són més de 500 treballadors, una multinacional o etcètera, que aleshores només poden pagar, només et financen el 70%, l'altre 30% s'ho han de finançar ells. Una mica recullo la inquietud, perquè m'he posat el paper de la que fa la pregunta. Sí, eh? Sí, sí. No volíem confondre. L'Horitzó 2020 té un corner, que és la Fast Track i l'ajut a petita i mitjana empresa, l'SMI, sí. Que amb dues fases, que això ho podeu demanar sense anar amb consorci, que veu anar, ja en parlarem, sí, sí, directament. Sí, després. Teniu allò que dèiem, tinc una idea brillant per fer una galeria d'art virtual i comprar obra d'art sense passar per la galeria. Això ho podeu fer, intentar que us ho donguin. Una altra cosa que comentava pels percentatges és anar amb consorci a grans, i aquí és on la filosofia és: a una empresa gran no li subvencionarem el 100%. Per tant, si hi ha una gran empresa que té més de X treballadors, o sigui, una gigante, li diu, miri, a vostè ho fa molt bé i ens agrada que hi hagi una empresa involucrada gran que faci de padrina, però només ho diem el 70%. És només aquest cas. El reste normalment és 100%. Sí, només per clarificar les dues diferències. Quan tens una empresa petita i pots anar a 100% i pots anar tu sol, o ser copartícip com a empresa petita, que també tindrà el 100% d'un consorci, a no ser que siguis una empresa gegant amb molts treballadors i que siguis una líder en tu campo. Vale, no, és que el dubte el tenia perquè estem amb dos projectes com a SMI i ens paguen el 70%, però pensava que igual era perquè són accions d'innovació i no de recerca. No, t'havien de pagar el 100% si ets una pime, si cas després o m'escrius un correu o en parlem, perquè té de ser. A més que les pimes és un dels objectius. De fet, la Comissió Europea té l'objectiu, crec que és el 30%, no, el 20% del pressupost d'Horitzó 2020 ha d'anar destinat a pimes. I un del seu target group és que les pimes participen, perquè és un tema, aquest és un target, a més és un dels criteris també d'avaluació de primer desempat, és el percentatge de diners que s'emporten les pimes. Per tant, si cas, després en parlem, a veure quin tipus de projecte és. També hi ha algunes excepcions i alguns programes molt concrets, que no sigui un tipus al genèric del que són el 90%, i potser per aquesta banda per això tens això, però si és un projecte normal del 90% de propostes, és el 100%. Eh?